Jo sóc un jove adoptat del Nepal i crec que el tema de l'adopció és molt important. Crec que no se li dona la visibilitat que li correspon. Crec que necessitem suport, crear xarxa, connectar entre nosaltres i aquest espai ens brinda aquesta possibilitat que és molt enriquidora. Quan parlem d'adopció, parlem de política. De fet, quan parlem d'adopció internacional, no podem tampoc oblidar les relacions de poder-subjecció que s'han dut històricament entre els països que són emissors de persones adoptables i els que són receptors de persones adoptades. Eliminar, ¿no?, este estigma que hay sobre la adopción también. I de les persones adoptades que us identifiqueu en femení o amb altres gèneres, totes aquelles que sigueu blanques, us demanaria que us asseguéssiu. Quins aspectes, no? O quins elements, quins imaginaris, quines narratives creieu que hi ha, no?, en relació al racisme institucional que es posen en marxa als processos d'adopció. L'antiracisme és un repte que s'ha de plantejar no perquè com a famílies tinguem infants racialitzats, sinó perquè vivim en una societat que, desgraciadament, encara és racista. Sempre hi ha una solució. Però, i si no m'agrada? Per què no em fas cas? Soc fràgil. Tothom ha fet connexions diferents, ¿no? És la motxilla que arrosseguem. No sé quién necesita más ayuda, o sea, creo que los dos, ¿no?, tanto el hijo como los padres. Soy madre de 6 hijos, tengo 3 adoptados, 3 biológicos, y hoy estoy aquí porque yo creo que es el único espacio que velan por los padres con niños adoptados. En confianza puedes expresar tus problemas, puedes compartirlos y poder encontrar una ayuda, ¿no? Entonces, para mí el espacio de Diversitas es una de las cosas mejores que hay y que deberían de haber muchos más. Vam tenir com la idea de dir, a veure, podem crear una associació. El nom és tan senzill com APACAT, Associació de Persones Adoptades de Catalunya. Soc una persona adoptada i a part soc mare biològica del meu fill. I avui ens hem vingut aquí a presentar amb Diversitas la nostra associació que es diu APACAT, Associació de Persones Adoptades de Catalunya. Així que esperem que més endavant podem crear una nova xarxa molt gran. I was looking to belong when I already found my home. Doncs a l'Institut Diversitas estem especialment contentes perquè la jornada d'avui per nosaltres és com una fita assolida, el fruit de 9 anys, quasi 10 de treball, i el més destacable per mi és la possibilitat de que dialoguin famílies amb joves adoptades sobre temes uns més còmodes, uns altres menys còmodes, i sobretot la notícia de la constitució d'una associació de persones joves adoptades. I was looking to belong when I'd already known that you would be there when the rains are gone. Like a light in the night, you will always be my home. Ens centrem en el fet de repensar el model, no? Ens hem plantejat que potser el model d'adopció que ha estat funcionant fins ara que des del nostre punt de vista potser no és el model que nosaltres volíem o que nosaltres voldríem per les persones que vindran, i que des d'aquí podem lluitar i podem mirar quin model volem que sigui i quin model volem que acompanyi les persones que vindran després de nosaltres.